És molt important per nosaltres. La sensibilització és important i sobretot aquestes accions ens agraden molt i bueno, i també tenim el Samu que està jugant de titular, que també és un orgull per nosaltres, vull dir que estem bastant implicats i em fa molta il·lusió poder venir i poder estar aquí al costat del Terrassa, que ens ha donat un cop de mà i ja fa temps que ens recolza. Samu és un perfecte ambaixador del que estem fent nosaltres a dintre de l'esport, no? Samu ens ha representat a dintre de la seva professió, igual que qualsevol, com molts altres voluntaris, no? Però perquè veguis quin és el grau d'implicació de la població, no? Que ve gent de tots els àmbits, de tota la situació, fa de voluntari i després una vegada torna aquí continua fent una mica de sensibilització, perquè cal explicar i cal que la gent sàpiga el que està passant i el que no estan fent les administracions, no? Que ho estem fent un grup de voluntaris en comptes de fer-ho la pròpia administració. I Samu és un referent excel·lent i una bellíssima persona. I aquí estem per donar-li recolzament tant a ell com al club, que s'ha portat meravellosament amb nosaltres. És molt important. Tu pensa que els esportistes tenen molt de ressò, i sobretot el futbol, i qualsevol acció de sensibilització que pugui fer un club esportiu, un club de futbol, té un ressò importantíssim als mitjans de comunicació i que ens recolzin a nosaltres, doncs, tot això ajuda molt, no? És una manera de difondre la feina que estem fent i de fer arribar a la gent, doncs, la situació i el que està passant, no? I per nosaltres estem encantats i sempre estem amb aquestes meravelloses minories, no? que som els petits, som una petita ONG, Terrassa també és un club petit i ens agrada estar, vull dir que som. Nosaltres som la gent que indignada ha decidit fer alguna cosa i a través de la nostra professió doncs hem pogut ajudar una mica allà in situ, no? Però no ho fem perquè la població ens ajuda, vull dir, perquè activitats com aquesta, suport com aquest, són els que fan que puguem mantenir-nos en allà seguint salvant vides, no? I això és el més important. Vull dir, ja sabem que la posició política no és l'adequada en aquest conflicte i que la seva responsabilitat és molt alta amb tot això que està passant i que no han sabut resoldre aquest conflicte i no ho han fet gens bé, això també ho sabem, i inclús podem garantir que aquest buit que ha hagut deliberat al mar, a la zona de l'Egeu, per no donar resposta a les emergències, aquest buit el pagarem molt car en un futur, perquè això serà molt criticat i realment és una irresponsabilitat molt, molt grossa de la Unió Europea, no? Tot això és política i nosaltres ens dediquem més a l'acció, encara que aprofitem a qualsevol micròfon per poder dir la nostra, i us agraïm a vosaltres que ens dongueu veu, no? Que els polítics estan a la nostra disposició i no nosaltres a la seva, i que les lleis estan per afavorir el poble i no per afavorir els polítics. Per tant, hem de començar a protestar, aixecar-nos i assenyalar les coses que no ens agraden i a poder reivindicar el que toca i poder obligar els polítics a fer el que nosaltres creiem i considerem que hem de fer. I si no, castigar-los en les eleccions i a votar tothom. Aquest acord que ha fet la Unió Europea amb Turquia no servirà de gaire. Les màfies es mouran. Hi ha 2,5 milions de persones, de sirians, que estan esperant creuar. Estan desesperats, ho faran sota qualsevol perill i sota qualsevol situació. Per tant, es desplaçaran, si no poden fer-ho a través de Grècia, aniran cap a Líbia o aniran cap a les costes de Tunísia, o no, qui sap per on. Nosaltres estem preparant una embarcació gran per desplaçar-nos a aigües internacionals per poder recolzar els vaixells dels guardacostes italians a les aigües de Líbia, de Lampedusa, no? Estarem allà aquest estiu i esperem seguir rebent la col·laboració, perquè aguantar tot això és difícil. Hey!